Die Wechselpräpositionen. Die Wechselpräpositionen, Wechsel de canviar, la preposició. Les preposicions que canvien, podríem dir, són les preposicions que poden anar amb acusatiu o amb datiu. Les Wechselpräpositionen són preposicions locals, o sigui, de lloc, i van amb acusatiu quan responen a la pregunta wohin, a on, i això implica que hi ha moviment, i van amb datiu quan responen a la pregunta wo, i això no hi ha moviment. Aquí això implica que no hi ha moviment. El subjecte no es desplaça, wo, i aquí utilitzarem el datiu. Wohin, el subjecte es mou d'un punt a un altre, i aquí utilitzarem l'acusatiu. Exemple, wo bist du? On ets? Ich bin im Büro. Això és, no hi ha moviment, utilitzarem el datiu. I aquí, originalment, és la preposició in i n, i Büro, que és neutre, quan és datiu, és preposició dem, que veurem la taula. Per tant, in, dem, s'ajunta i fan im Büro. Un altre exemple utilitzant Büro. Wohin gehst du? On vas? Aquí hi ha moviment. Ich gehe ins Büro. Originalment, la preposició in i, com que és acusatiu, das. In das s'ajunten i fan ins. Val. Quines són les Wechselpräpositionen? Doncs an, auf, inter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. La primera, les analitzarem totes. La primera, an, és al costat, hi ha contacte. El gat i la capsa s'estan tocant. Wohin, utilitzarem acusatiu perquè hi ha moviment. Exemple, Beispiel. Sie hängt das Bild am die Wand. Ella penja el quadre a la paret. Hi ha moviment, utilitzem acusatiu. An, la preposició an, com que és acusatiu perquè hi ha moviment, el femení acusatiu és el mateix que el femení nominatiu. An die Wand. Das Bild hängt an der Wand. Aquí és que el quadre penja a la paret. No hi ha moviment. El quadre penja o el quadre està penjat a la paret. An, la preposició an, com que no hi ha moviment, utilitzem el datiu i el datiu femení és der, de, an der Wand. I les combinacions possibles amb an, ja que això ens servirà per totes les preposicions, és amb l'acusatiu són aquestes, amb datius són aquestes. I quan utilitzem la preposició an, andi, anden, andas, andi, ander, val? I seguim. Fem un petit repàs. Les preposicions acusatiu, o sigui, els articles acusatiu són els mateixos que el nominatiu, excepte el masculí. El masculí passa de der a den, però els altres, di, das, di. On es canvien tots és en el datiu. El di passa a der, o sigui, és com si canviés de gènere, el der i el das passen a dem. I el di passa a den i li afegim una n en el nom. Una altra preposició, auf. Auf és a sobre i hi ha contacte. El gat és a sobre del banc i hi ha contacte. Wohin, a on? Hi ha moviment. Sie stellt die Flasche auf den Tisch. Auf, i com que hi ha moviment i el Tisch és masculí, el der passa a den, auf dem Tisch. Ella posa l'ampolla sobre la taula. L'stellen és posar quan hi ha les coses verticals. Die Flasche steht auf dem Tisch. L'ampolla és sobre la taula. L'stehen és quan una cosa està verticalment. Auf, i com que no hi ha moviment, utilitzarem el Tisch és masculí, el der passa a dem, auf dem Tisch. I aquestes són les possibles combinacions. Les mateixes, però amb auf al davant. Aquí no s'ajunten perquè no és possible ajuntar auf amb les articles. Inter, darrere. Die Katze läuft hinter den Baum. La gata corre darrere l'arbre. Com que hi ha un moviment, el der passa a den. El següent, die Katze steht hinter dem Baum. Com que no hi ha moviment, hinter dem, perquè el masculí passa a ser der en el datiu.
Les combinacions d'inter són inter i més les combinacions que hem vist abans. In, a dins. Doncs, sie gießt das Wasser ins Glas. Ella posa l'aigua o vessa l'aigua al got. In, no hi ha moviment, in Glas és neutre, com que hi ha moviment in das Glas, i això s'ajunta i queda ins Glas. Das Wasser ist im Glas. No hi ha moviment perquè l'aigua és al got. In i dem, perquè és datiu neutre. Dem. In, dem es converteix en im. I les combinacions són aquestes. In die, in den, el ins, in i das sí que s'ajunten. In die Gläser, in die Kommode, im, que ve de in, dem. Im, in dem. Neben, al costat, però no hi ha contacte. Sie parkt ihr Auto neben das blaue Auto. Ella aparca el seu cotxe a prop del cotxe blau. Neben das, perquè l'està aparcant. Hi ha moviment. El das, que és l'acusatiu neutre. Wo ihr Auto steht neben dem blauen Auto. Aquí no hi ha moviment, està al costat, és a prop del cotxe blau. No hi ha moviment, neutre datiu, dem. I aquí no s'ajunten. Les possibles combinacions són aquestes, no s'ajunten. La preposició aquesta, über, sobre, no hi ha contacte. A diferència de auf, que hi havia contacte, über no hi ha contacte. Hängt die Lampe über den Tisch. Ell penja el llum sobre la taula. Hi ha moviment, masculí, acusatiu, den. Die Lampe hängt über dem Tisch. No hi ha moviment perquè el llum penja sobre la taula, o sigui, està penjant sobre la taula. Tisch masculí, datiu, dem. Les combinacions són aquestes. Unter, a sota. Der Ball rollt unter den Stuhl. La bola roda sota la cadira. Hi ha moviment. Stuhl masculí, acusatiu, den. Der Ball ist unter dem Stuhl. La pilota és sota la taula. No hi ha moviment. Unter dem, perquè és datiu masculí. Les combinacions són aquestes. Vor, davant de. Parkt das Auto vor die Garage. O garage. Ella aparca el cotxe davant del garatge. L'aparca, hi ha moviment. Die és femení, acusatiu. Vor die Garage. Das Auto steht vor der Garage. No hi ha moviment perquè el cotxe és davant del garatge. Femení, datiu, der. Les combinacions pel for, aquestes. Zwischen, entre, està entre dues coses. Sie stellt die Milch zwischen das Bier und das Ketchup. Ella, aquí seria, ella col·loca la llet entre la cervesa i el ketchup. Com que hi ha moviment, perquè l'està col·locant, és acusatiu. Acusatiu neutre, doncs das i das. Die Milch steht zwischen dem Bier und dem Ketchup. Com que no hi ha moviment, neutre, datiu, dem. Les possibles combinacions són aquestes. I ja ho tindríem.